Bon dia, se va passant ja el calentó un poc, estava més calent que el palo d'un xurrero. La primera part del Barcelona, un ai constant va ser. Cada vegada que agarrava el baló en Fati, este xic, l'edat que té no podria estar en la nòvia o jugant a la Play o estudiant. Cada vegada que encarava a Mario, en vez de Mario el feia Romario. Mitad ropero, mitad armario. Per la meva part, aprofite l'ocasió per motivar a Mario, per donar-li ànimos i estic segur que tornaràs. Tornaràs a jugar bé o tornaràs al banquillo, una de dos. Esperem que Parejo ja agarre el catalejo i comence a mirar bé passes, i Pau, el gol, si marca gol a la porteria de Senjonó, a l'altra. Ja sabeu, això és un no parar, el dimecres a l'Essa de l'Esprà, a l'estadi de la Ceràmica, contra l'Alavés. Ahí va l'hòstia. Així que a per els 3 punts, a l'Alavés a dormir, tots preparats per guanyar. Endavant Villarreal.